Bé, nosaltres al llarg del 2016 i la primera meitat de l'any 2017 vam fer tot el balanç de l'economia del bé comú, que era un procés participatiu intern d'autoavaluació. Va ser molt exigent, va durar, em sembla que 8 mesos, i finalment vam fer un procés obert a tots els treballadors, els 249 treballadors de l'agència, per prioritzar quina de les accions que havien sortit duríem a terme a partir d'ara. Això ja ens va qüestionar moltes coses. Algunes coses ja de les propostes que van sortir les estàvem fent, però les havíem de posar en valor, i altres eren mancances reals que teníem al voltant de l'economia del bé comú, que ara s'han de portar a la pràctica. Per nosaltres ha sigut un procés internament molt positiu i que penso que externament ens ajudarà a millorar, i també les relacions amb l'entorn siguin més positives. Sí, nosaltres de fet ha qüestionat molt. Nosaltres hi havia coses de transparència, coses de subministres, coses de la pròpia participació dels treballadors, que evidentment ens han ajudat a detectar les mancances que teníem. De fet, jo dic que el treball final és com una guia de bon govern, no? Algunes coses ja les teníem en pensament, o altres són coses que saps que has de fer, però el fet de posar-hi l'accent hi dona més valor. Per nosaltres vam fer el balanç, i ara el que tenim és una comissió de seguiment, on cada trimestre ens anem reunint per valorar com s'està portant a terme.